típiques de Nicaragua i la farem a la cuina de Ripollet. Les mongetes negres amb coure en aigua salada, amb una mica de laurel i una mica d'all. A posar coure una mitja horeta perquè queden ben fetes. Posarem l'arròs fins que posar aturar, perquè així queda l'arròs més bo. Ara li posarem aigua fins a cobrir l'arròs perquè creixi. I després que l'aigua s'ha de consumir, la taparem 10 minuts. Tallarem les verdures en una forma petita per coure con les mongetes. Sofriguem a les mongetes perquè li donin un toc més bo. I després, quan ja estiguin, li posarem a l'arròs. És més sobretot perquè li donin més sabor millor. Posarem a poc a poc a les mongetes. L'arròs ja està fet, les mongetes estan fetes. Ahora lo que viene es mezclarlo. Le añadiré una mica de agua de las mongetes, del suc de las mongetes, que se cocinen millor. Aquest és el gallo pinto, un plat típic del meu país de Nicaragua, que ha cuinat a la cuina de Ripollet.